Estàs interessat per l'actualitat informativa? Quins àmbits t'interessen més? Política, economia, societat, cultura, esports? Sí, m'informo de esports, cultura i política. A través de quins mitjans t'informes de l'actualitat mundial? A nivell mundial miro molt tant El País, Diari Mallorca i Diari Balears. I a través de quins mitjans t'informes de la ciutat de Mallorca i de les Illes Balears? Diari Mallorca i Diari Balears. Els teus amics i amigues a través de quin canal s'informen? Jo diria que majoritàriament per Twitter. No som molt de llegir diari. Les xarxes socials, a quines hi ets? Quina te serveix per informar-te i a quina ets més actiu? Soc a Instagram i a Twitter, però soc més a Twitter i és on més m'inform, ja que els diaris se mouen més en aquella pàgina. En general, tu i les teves amistats, com vos formeu la vostra opinió sobre l'actualitat? Debatint, diria jo, però també la informació que consumim també ens fa crear una idea, no? Coneixes de Balears i no Mediterrani? Sí. De Balears el sol llegir molt i contrastar amb altres diaris. Sí, però... I quina importància té per tu la llengua a l'hora de triar un mitjà? Bastanta. Que estigui en la teva llengua se te fa més còmode, no? I jo crec que li hem de donar importància que hi hagi diaris en la llengua catalana. Què li demanes i què t'agradaria que tingués un mitjà de comunicació? Bé, jo crec que els joves som els que falta més per captar i jo crec que moure's més per xarxes socials seria molt important.